Tal com diu la moció, que com bé presentava el Jaio Flautes, és necessari reaccionar amb un ampli moviment social per protegir i defensar les pensions. Ho hem de fer tots units. Les pensions són un dret que tenim les persones. És un símbol de democràcia. Les retallades de drets socials que s'estan implantant estan suposant el retrocés més important conegut a les conquestes socials que han aconseguit les classes populars al llarg del segle XX. També volem destacar 2 punts. 1. Que les pensions quedin contemplades als pressupostos com una despesa més, com un dret bàsic per una vida digna. 2. Incorporar al règim general de la Seguretat Social les persones treballadores de la llar amb tots els drets. Aquesta demanda tan bàsica ens fa denunciar el valor que dona el sistema als treballs a la llar i al treball de cures molt precaritzat. Gràcies.